Josep. Bueno, on m'has ficat? On m'has ficat? T'he ficat a Sant Joan de Déu, directament. Sí, bueno, cadascú llegeix els llibres i veu el que va. Aquest llibre de la Marta Orriols em va caure les mans, vaig pensar, quan seré? I clar, comença amb una doctora, una metgessa, de neonatologia de Sant Joan de Déu. I clar, com que jo m'hi vaig passar 4 mesos i mig pel Guillem, quan va néixer, el van haver d'operar del cor i vam estar allà vivint a Sant Joan de Déu 4 mesos i mig, i després més temps a la segona operació, i li van salvar la vida, i van salvar la família, aquella gent, clar, trobes una protagonista que la coneixes, no és la Paula, que la protagonista és la Paula, però jo he conegut allà un conjunt de gent que, amb el qual vaig conviure 6 mesos de vida del meu fill. I la protagonista és d'allà, i llavors tot el que li passa a aquella dona li he posat una cara, li he posat un decorat real. I la història d'aquesta noia, que és una història en principi trista, se li mor la parella a la primera pàgina, sí. M'ha entrat molt bé. Clar, els llibres entren per moltes coses. A mi m'ha agradat, l'he trobat una mica lent, l'he trobat, però no és lent, és molt pausat. I has d'entrar en aquest ritme. O sigui, d'entrada vaig pensar, ui, com s'estén per explicar les coses. Però és que et va donant les píldores lentament, perquè explica el procés de dol d'aquesta dona, que el seu marit li diu, et deixo, i, bueno, sí, i al cap d'una hora l'atropella un cotxe. Sí, diu, et deixo, es troben per dir alguna cosa, diu, et deixo, me'n vaig amb un altre, i... Al cap d'una hora o dues. I la truca, diu, se t'acaba morir la parella, i tothom es pensa que era la seva parella encara, clar. Perquè no ha donat temps encara a dir-ho a ningú que s'ha matat. De totes maneres, el tema de que ella ja no és la parella del difunt, tampoc agafa tanta importància. Jo ho he vist com explicar tot aquest famós procés de dol que el fa durar un any. Perquè no té temps de pair que l'ha deixat. És a dir, el deixa, en aquell moment tu necessites dir cabron, fill de puta, no sé què, i se li mata, llavors clar, no pots tenir aquest sentiment de ràbia perquè se t'acaba de matar i ens fa molta pena que algú es mori. És una novel·la psicològica, és una novel·la de treball que va introduint lentament sorpreses i... Jo l'he vista com escrita com a etapes, perdó, capes, una damunt de l'altra, com un pastís. I tu creus que és una novel·la generacional, també? És a dir, davant d'aquest boom que hi ha ara de novel·les de noies d'uns 40 anys que escriuen novel·la en català, que es publiquen a moltes editorials i... No, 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 no és una cosa tan especial i tan específica d'una generació. O sigui, parelles que es trenquen tota la vida. La gràcia és que aquest coincideixen les dues coses. No la trobo generacional. Tu sí? Em plantejo per què, de cop, tantes noies, molt més que nois, publiquen ara novel·les que parlen d'aquesta gent que té 40 anys. En aquest cas és especial perquè parla de la mort i no parla de l'amor, però també parla de la mort. És la petita diferència, eh? Sí. No pretén explicar les relacions amb els joves, explica les relacions laborals, explica, esclar, la relació amb l'exparella. No, és un llibre interessant per l'explicar. L'he trobat, està molt ben escrit, molt senzill, molt clar, però l'he trobat un error, crec jo, que m'ha xocat. Que parla de que, al final de tot, que el veí, sí, l'argentí aquell que boig que és veí, sí, seu, va descalç per casa. I llavors diu que com que va descalç, les soles dels peus les du brutes. I jo crec que els peus no tenen soles, que tenen plantes. Les plantes del... I curiós que, sent un llibre que parla de parlar amb les plantes, sí, parli de soles. De soles. Curiós. Bueno... El recomanem.